Canviem del tot de qüestió i els fem ara una proposta per reconnectar-se amb la natura i millorar la salut. És la pretensió dels banys de bosc, una activitat del projecte Sant Pere de Ribes, municipi saludable, i que es programa mensualment de forma gratuïta a través de dues rutes circulars. Aquest cap de setmana es donava el tret de sortida a la temporada d'enguany amb una pels colls i als voltants de la Casa del Mar. Mòbils apagats per desconnectar de la vida habitual per una estona i connectar-se amb la natura. Dues hores i mitja per endavant de pràctica de benestar per potenciar la creativitat, reduir l'estrès i millorar el sistema immunològic. Els banys de bosc neixen als anys 80 al Japó, com una mena de recepta verda implantada entre la població davant l'increment de la taxa de mortalitat. Cada cop s'estudien més els seus beneficis arreu del món. La clau és deixar-se portar i anar amb zero perspectives. No és una excursió, no tenim un objectiu d'arribar a cap lloc, ni corrents ni empreses. Tampoc és una sortida botànica que aprendrem sobre plantes, encara que, bueno, sempre hi ha cosetes, no?, que anem aprenent. I el que sí és un bany de bosc, és una immersió sensorial a la natura. Ens deixem banyar, ens deixem acompanyar per la natura, per als seus sons, per a les seves textures, per a les seves olors, per tot el que ens aporta, tot el que podem veure. Tot i això, aquesta tècnica té una metodologia. La immersió sensorial comença amb una entrada amb lentitud i silenciosa que va avançant a estats més profuns de connexió amb el bosc, que es comparteixen entre el grup per tal de generar un vincle comú. El públic assistent sol ser divers, des de parelles, amics, famílies al complet o persones a títol individual. M'interessa perquè realment els beneficis que té per la salut els trobo que són molt interessants. Relaxes, treu estrès i respires fons i és maco. Te permet integrar-te a la societat, sentir-te més saludable i al mateix temps, lo mismo que recibes del medi ambient, pues le devuelves un poco también. Cada segon cap de setmana de mes fins a finalitzar l'any s'han programat sessions gratuïtes amb inscripció prèvia al web municipal que intercalen dos itineraris diferents per l'entorn de Sant Pere de Ribes, entre l'ermita de Sant Pau i la font de Can Zidro, i entre els colls i els voltants de la Casa del Mar.